Hi ha revistes que documenten una època i n'hi ha que la travessen. La revista de Catalunya pertany clarament a aquesta segona categoria. Des de 1924, quan Antoni Rovira i Virgili la va fundar amb la voluntat d'aixecar una gran revista europea en llengua catalana, fins avui la publicació ha funcionat com un autèntic sismògraf de la vida intel·lectual del país. No només ha reflectit els debats del seu temps, sinó que sovint els ha anticipat, ordenat i elevat. El primer període, amb noms com Pompeu Fabra, Carles Riba, Josep Carner o Eugeni d'Or, situa la revista al centre del catalanisme cultural d'entreguerres. La interrupció de 1938 no és només la fi d'una etapa editorial, és el tall violent d'un projecte de país. I tanmateix la revista reapareix a l'exili, principalment a París, en condicions precàries, però amb una determinació clara, mantenir viva la continuïtat cultural catalana quan tot al voltant convidava a la ruptura i l'oblit. La represa de 1986, ja en democràcia i amb el suport de la Generalitat, restitueix la revista al seu lloc natural, del pensament, l'assaig i el debat contemporani. Però també la situa en un nou escenari, on la institucionalització i la professionalització conviuen amb el repte de no perdre el nervi intel·lectual que l'havia caracteritzada. És en aquest punt que cal llegir l'arribada de Frederic Porta a la direcció, el gener de 2025, en ple centenari de la publicació. Més que un simple relleu generacional, el seu nomenament s'ha interpretat com un intent de recuperar una dimensió més explícitament ideològica i cultural del projecte editorial. La voluntat de tornar a situar la llengua, la identitat i el debat polític al centre no és una ruptura amb la tradició de la revista, sinó, paradoxalment, una manera de reconnectar-hi. Perquè si alguna cosa ha caracteritzat la revista de Catalunya al llarg del segle és la capacitat d'entendre els problemes culturals com a problemes estructurals del país. Quan avui la revista dedica dossiers a qüestions com la llengua en joc o reflexiona sobre la marginació de l'art, no està fent temàtica sectorial, està assenyalant símptomes profunds d'una societat en transformació. La controvèrsia que ha envoltat aquesta nova etapa és, en certa manera, coherent amb la història de la publicació. Les revistes que incomoden solen ser les que encara tenen alguna cosa a dir, i la revista de Catalunya, 100 anys després, continua demostrant que no vol ser un arxiu del passat, sinó un espai viu on el país es pensa a si mateix. En un temps de dispersió intel·lectual i de debat fragmentat, aquesta persistència té un valor enorme. Més que una revista, continua sent, com ho ha estat sempre, un fil conductor del pensament català. En parlem tot seguit amb els nostres convidats. Som-hi, comencem. Benvingudes i benvinguts a un nou programa del Vull una resposta, 14a temporada. La revista de Catalunya. Aquí en tenim un exemplar, el primer, diguem-ne, de la nova era d'en Frederic Porta. Benvingut, Frederic, gràcies per ser aquí. En Frederic Porta és doctor en Història i director de la revista L'Esperit, en parlarem uns minutets, i de la revista de Catalunya. I també ens acompanya en Bernat Mallent, gràcies també per ser aquí, és doctor en Economia, és membre del Consell de Redacció de la revista Esperit i també de la revista de Catalunya. Comencem, si us sembla, petits apunts sobre la revista L'Esperit, que possiblement hi hagi gent que ens estigui veient ara que no sàpiga exactament de què parlem, però que ja té una llarga trajectòria. No tan llarga com la de la revista de Catalunya. No, home, no tan llarga, no, evidentment. Però sí, vam començar a l'octubre del 2020. 2020. Ens vam reunir 4 amics que trobàvem que no hi havia un espai que representés el pensament conservador català, nacionalista i independentista, i vam començar amb una revista que hi escrivíem tots 4, i amb el temps es van anar expandint, i ara no sé quants col·laboradors devem tenir, però 30 o 40 que ja han passat, uns quants. Porteu, si mal no tinc apuntat, 146 números. Sí, jo tampoc els compto, és com anar fent feina i no parar de fer feina. Hem publicat més de 1.000 articles aquests anys, de
totes les coses que no funcionen o que s'han de repensar a Catalunya des de la perspectiva de les dretes, diguem, nacionalistes. I també hem publicat unes quantes desenes de podcasts i una mica és això, és una plataforma perquè nous autors i noves idees puguin trobar el seu lloc. És una plataforma de pagament, de mòdic pagament, diria jo. Crec que són 5 euros al mes per tenir accés als articles. L'opció dels articles només són 5 euros al mes i la dels podcasts són 8 euros. I una mica la intenció era fer una cosa completament desvinculada del món institucional, del món oficial, del món dels partits. O sigui, la idea és que els subscriptors paguen el producte. O sigui, no hi ha subvencions, no hi ha publicitat, no hi ha vinculació als partits polítics, és una cosa lliure. I això, hem anat mantenint aquesta posició des del primer moment i encara és el qui som de la revista. La revista, tal com deies, és una mica el reflex, diguem-ne, d'aquest nacionalisme conservador, perquè una de les coses que dius tu normalment, és que en aquest país fa falta una dreta nacionalista, que en principi no existeix. Ara mateix, ara per ara, comença a existir amb Aliança i alguns sectors de Junts, però no ha existit durant molt de temps. I jo crec que és fonamental que en un país existeixi una dreta nacionalista també, un sector conservador, i a Catalunya ha existit sempre des dels temps dels carlins, els moderats, la Lliga Regionalista, la Lliga Catalana, Unió Democràtica, i fins allà es va, amb la guerra i la revolució anarquista, ja es va fer un tall, es va partir la dreta entre la persecució, la col·laboració amb el franquisme, i allà es va perdre una tradició. I una mica el que creiem que li falta a Catalunya en aquest moment de crisi existencial és una dreta que l'orienti. Et faré aquella pregunta que et fan habitualment, què és ser de dretes, no? No m'ho he preparat. I abans que diguis res, sé que necessitaríem potser 10 minuts o un quart d'hora per explicar-ho, però tu normalment tens una resposta bastant eficaç. Aviam, citem un altre cop l'Oriol de Marcos, ser de dretes vol dir no ser d'esquerres, i la resposta escrutoniana és una certa prudència davant dels canvis, un mirar la història i un estar convençut o haver observat que les coses humanes triguen molt a construir-se i són molt fàcils de destruir. Una mica això com a I podríem entrar-hi més. principi de tret definitori. Podríem entrar-hi més, però no hi entrarem, no cal que hi entrem. Anem una mica a la revista de Catalunya. La revista de Catalunya ve de molt lluny, per tant, té pràcticament un segle d'història, no? Quan apareixes tu, quan apareixeu vosaltres, diguem-ne, el nou equip, quina és la idea que teniu en aquell moment? La idea ens van venir a buscar perquè, bàsicament, la revista de Catalunya tenia una crisi. A través dels 3 directors insignes. Seguia una inèrcia, continuava funcionant, però anava perdent subscriptors per defunció. O sigui, el subscriptor estava completament envellit, no havia connectat la revista amb els nous públics i amb les noves generacions, i ja havia arribat un moment que no funcionava de cap manera, i hi havia també diferències entre la direcció i el patronat, i en aquesta tessitura van veure que el projecte d'Esperit funcionava i ens van venir a buscar. També van venir a buscar a un altre grup d'esquerres, però finalment van fer una altra cosa i ha sigut el grup de dretes que se n'ha ocupat, però amb la intenció de fer una revista transversal per tot el nacionalisme català. Quan vosaltres arribeu, genera una mica de controvèrsia. Sí. És només una controvèrsia generacional? És a dir, perquè sou joves o...? No, és perquè som de dretes. Bàsicament per això, la controvèrsia. Sí, a mi ningú m'ha dit que era massa jove per dirigir la revista de Catalunya o que no tindria l'experiència necessària. Ningú va posar l'accent en això, o que no estava prou preparat. Era més... No, això no. Era més l'extrema dreta ha saltat la revista de Catalunya i amb això es van centrar, però va durar unes setmanes i ara ningú ja... Després d'això i del número sobre franquisme i els altres dos que eren amb l'estètica i amb l'estructura amb la que havia funcionat la revista de Catalunya fins al moment, després d'això ningú, crec, ha dit res. El vostre equip és majoritàriament jove, encara que teniu assessors i teniu de gent de més edat, no?
però en principi són joves. Sí, de fet jo volia dir sobre això que, a part que l'enllaç entre Revista Esperit i Revista Catalunya és amb Frederic, juntament amb altres que ens hem incorporat en aquest projecte, vam demostrar que partint de zero i amb una revista que des d'inici era de pagament, vol dir que era una aposta forta a tenir independència, vam poder tirar endavant un projecte que ara ja més o menys coneix tothom del món intel·lectual català i ha generat un espai. Això també catapulta a poder aplicar aquesta expertesa a la Revista de Catalunya. El tema aquest sobre acusacions que va haver-hi, jo crec que van ser més a nivell mediàtic que a nivell real. Per què? Perquè el propi patronat, que és on en soc membre jo també des de fa un any, hi ha hagut una transició absolutament, vaja, no diria pacífica, diria cordial, amistosa i fantàstica, intergeneracional, amb gent d'esquerres, i no va haver, en realitat, tot aquest soroll que hi ha hagut a la pràctica. Crec que això també és un tema a destacar. Ho he dit una mica per molestar, però no va ser específicament que fóssim de dretes, és que estàvem, no sé, que estàvem fora del mainstream, jo crec. Més això. I que, òbviament, quan algú se'l relleva i no vol plegar, doncs... Normalment és allò que venen aquests joves ara aquí a ensenyar-nos com s'ha de fer una revista. Sí, una cosa així. Una miqueta, les coses una mica van per aquí a vegades. En qualsevol cas, tot això ha quedat ja apagat i mort. I quan arribeu, quins criteris guien la redefinició de la revista? Jo pensava en tornar als orígens. Sí, a mi, com a historiador, m'interessa molt el període dels anys 10, 20 i 30. Cada cop me'n vaig més al segle XIX, però el que he estudiat a la tesi doctoral i en articles i en llibres és aquests anys, i són uns anys d'una efervescència ideològica i d'un canvi, d'un relleu generacional també, perquè és gent nova que després tothom els coneix, no? Com les grans figures de la Catalunya de la Catalunya republicana dels anys 30, però en aquell temps encara són uns joves que han de demostrar que poden posar-se al capdavant del país en un moment de crisi i d'hegemonia de la Lliga Regionalista i de dictadura de Primo de Rivera. No és exactament el mateix context, ni som el mateix que aquella generació, però a mi m'inspira molt l'exemple de Rovira i Virgili i després de Soldevila i de Foix. A banda que són historiadors que es dediquen a fer política i debat intel·lectual, doncs... Com tu. Sí, una mica. Jo crec que precisament perquè tenim aquest pòsit conservador i a mi m'agrada dir això, a més de la definició de conservador que has fet, la definició la tradició és la democràcia dels morts. La tradició és respectar els ancestres i no fer una tàbula rasa i pensar que tothom que va venir abans no tenien ni idea de fer i eren de començar de zero. I jo crec que es veu també molt, a part del contingut, que evidentment en parlarem, l'estètica ja es veu, és una declaració d'intencions i hi ha hagut molt de treball darrere l'estètica i és voler recuperar diguem-ne una tradició però alhora del segle XXI, és a dir, no és una cosa diguem-ne carrinclona i que tregui pols, evidentment, però sí que et connecta amb el passat i jo crec que l'estètica no et porta també cap a una cosa moderna. I fins i tot la pròpia textura de les pàgines fins i tot ha estat triada, comentava abans el Frederic. Vull dir que el detall, aquí puc dir que he estat una mica seguint tot el procés, ha estat minuciós. Tinc entès que heu tingut algunes hores de reunió pel paper. Pel paper. Per la qualitat. O sigui, jo volia que tingués tacte de les revistes d'aquesta època, precisament, i que tu la miris i diguis, no és com les altres revistes de l'actualitat, no té el mateix disseny, és modern, però entronca amb una tradició. És la síntesi entre... Una mena de llibre. Sí, però jo crec que una mica la revista Catalunya ja era una mica llibre. El que hem fet és canviar algunes coses, sí que és més gruixuda, però és tornar als orígens, jo crec. El disseny també, disseny de la portada. Sí, a més hi ha el ninot de la protectora, de l'Associació Protectora de l'Ensenyament. Actualitzat, perquè hi ha la versió femenina i la masculina. Per tant, és aquesta tradició i modernitat al mateix temps. Llavors, el primer número que traieu és aquest. El títol ja és molt impactant, la llengua en joc. I tu personalment fas una editorial que es diu El Català com a principi, situant una mica la llengua al centre del debat. És a dir, la llengua no és només filologia, no és només gramàtica, sinó que és moltes més coses. I no és només comptar parlants, que darrerament s'estila, quin ús té el català als carrers, que això te'n podrà parlar molt millor el Bernat. Jo el que dic a l'editorial és que
el català, la crisi del català és part d'una crisi molt més profunda i molt més àmplia, que és una crisi existencial de Catalunya, dels seus valors, de la seva continuïtat. Això és el que està en joc i el català és com una de les claus per revitalitzar el país, una mica aquesta idea. De fet, hi ha un munt d'articles. És un sistema, diguem-ne, el català és un sistema viu, però també travessat per factors, diguem-ne, de demografia, factors demogràfics, evidentment, però també educatius, però també psicològics, també econòmics, i també polítics. I més o menys un resum seria la llengua com a indicador social, escola i transmissió intergeneracional, demografia, migracions, model econòmic. Tot això afecta dimensió psicològica, hàbits lingüístics, els hàbits lingüístics tan importants, no? Institucions, legislació, consum cultural. I arribeu una mica a una conclusió que és que el català està en joc no perquè hagi de desaparèixer demà, perquè no desapareixerà demà, sinó perquè pot perdre la funció de llengua normal de relació social. Per què ho dieu, això? Perdre la llengua, la funció de llengua normal de relació social. Jo, arribant a aquesta conclusió, i a més que té una part propositiva, repetiré l'analogia que vaig utilitzar quan la presentació del número, que és que aquest número, que hem coordinat també juntament amb la Júlia Ojeda, és com una mena d'informe mèdic. Per què? Perquè té una part prescriptiva, que són, diguem-ne, tots els apartats que hi ha, sobretot al principi, poden ser el de raonaments, que és el dossier indexat, però també tenim una part de mirador, que és veure casos que ens poden servir com a referència d'altres nacions. Parlem del cas flamenc, del cas irlandès, d'aprendre què no fer en el cas irlandès. El cas d'Ucraïna també molt interessant, com s'ha revitalitzat la llengua. I diguem-ne que tenim una mena de part prescriptiva, és a dir, descriptiva de la situació, que analitza tant la llengua catalana com models que ens poden servir per algunes coses o pel que no s'ha de fer. I després arribem també a la part prescriptiva, que és sobretot la secció palestra, que és una funció més, diguem-ne, política, potser podríem dir-li, on un seguit d'autors, on jo inclòs, tenim articles proposant què hem de fer. Llavors, diguem-ne, si la conclusió que comentaves, si arriba a partir de tota aquesta anàlisi, aquest número no pretén anar més enllà. I per tant, d'acord, davant de tot això, que tenim, diguem-ne, els millors acadèmics de primer nivell de la llengua parlant i explicant-te què passa, doncs ara anem a dir què en podem fer sobre aquest tema, etc. Perquè sovint, en relació al català, hi ha una tendència a la desmoralització. No hi ha res a fer, el victimisme. Hi ha una cosa catalana, una tendència a això molt forta i s'ha de trencar, perquè no estem tan malament i hi ha coses que es poden fer. I, òbviament, per plorar, cadascú pot plorar a casa seva, el que s'ha de fer és actuar. Plorar en públic no cal. No, i el que s'ha de fer és actuar. I això, la secció palestra, és com a contraposició a tot el que és diagnòstic, anàlisi, què es pot fer, perquè si no posem el número, posem les dades i ens posem a plorar i lamentem la mort de la nació catalana una altra vegada i no fem res. No és un rèquiem, en cap cas, no és un rèquiem, sinó és tot el contrari. És una arenga a sortir a l'atac. Exacte. Llavors ha canviat també la mentalitat, que això és una cosa que també veurem, jo crec que en els propers números de la revista de Catalunya. Aquí no estem per plorar, no estem per fer les víctimes, sinó tot el contrari. Aquí anem a renacionalitzar el país en els termes que Rovira i Virgili mateix, el fundador de la revista, parlava. Té un llibre que és Nacionalitzar Catalunya, doncs reprenem l'esperit fundador de Rovira i Virgili. I el de Max Kanner, perquè Catalunya és una mica anar empenyent una gran roca pendent amunt i ara ens torna a tocar, com el mite. Exacte. De fet, dieu que la recuperació no depèn només de normes, sinó que depèn sobretot de canvis d'hàbits, d'actituds i de prioritats col·lectives. Sí, aquí evidentment es barreja el tema normatiu, que també és important, al capdavall, més enllà que tenim unes competències que si tinguéssim un estat en tindríem de més. Hi ha el cas, per exemple, d'Andorra, que també és molt interessant, l'entrevista al Cerny Escaler. Allà, evidentment, tenen més potestat per fer. I hi ha el tema de la idea aquesta d'Ovidi Montllor de tot comença en un mateix. Llavors, és a dir, no hem d'esperar que el pare-estat, en aquest cas no és ni estat, la mare autonomia ens solucioni la vida, sinó nosaltres ja podem començar
descastanyanitzar-nos. Per exemple, la Júlia Ojeda parla de descastanyanitzar els països catalans. També l'Astrid Bierge, si no m'equivoco, parla del siguem parlants alfa, és a dir, descolonialitzar la nostra ment, no? Aquesta idea de canviar sempre de llengua. És alliberador quan tu deixes de sotmetre't al castellà i parles la teva llengua com a acte ja natural, perquè ets tu mateix, ets més genuí i realment és una cosa que no només, tal com s'explica, de generar un incentiu a que la gent l'aprengui, no? Perquè tu et mantens. Ser simpàtics. Ser simpàtics, no? Al contrari. O sigui, no té res antipàtic ser tu mateix, al contrari, ets més genuí, ets més transparent. Normalitat. Normalitat. Aquí es veuen tot un seguit de complexos que tenen els catalans per ser catalans i per haver passat les vicissituds que hem passat, que és aquesta por en relació a nosaltres mateixos, en relació a la nostra llengua. No, és que no val per si mateixa, l'hem de fer més atractiva, hem de caure bé. Tot aquest tipus de coses no les pensen llengües i cultures normals. O sigui, són més és una actitud o una manera de pensar de víctima i n'hem de sortir. Has parlat de descolonització mental. Aquest és un factor molt important que va tractar molt, ara no recordo el nom, però que va tractar molt aquell escriptor africà que primer escrivia, crec que era en francès, perquè era la llengua colonial, i després es va adonar que havia de descolonitzar, que el colonialisme també era mental, no? I aquest és molt important, perquè segurament la gran majoria de catalans estem colonitzats, però també mentalment. Exacte. A través del castellà. I això és el que ens fa aquest hàbit de canviar de llengua, aquest hàbit de vegades dirigir-se a algú pel seu aspecte, o perquè és un funcionari, o perquè és un policia, i dir amb aquest... Per no buscar problemes, li parlaré en castellà, que és la llengua neutral, tècnica... La llengua que no està marcada, no? És la llengua que no està marcada, no? És a dir, aquí hi ha diferents factors, no? Una hi ha el tema del trauma, que també es tracta molt en el següent número del franquisme, i per tant jo crec que enllaça molt bé aquest número amb el següent. Hi ha el tema que diuen que gat escaldat d'aigua tèbia fuig, però jo sempre dic que l'aigua no està tèbia, encara crema l'aigua, d'acord? Perquè el franquisme va passar, però hi ha certes estructures... Després en parlarem una mica del número següent. I després, a part d'aquestes dues coses, hi ha la qüestió que hi ha un seguit de discursos polítics i ideologies que intenten normalitzar aquesta idea absurda, perquè no té cap mena de lògica, de ser simpàtics i adaptar-se a l'altre. Jo sempre dic que, així mig en conya, que la teoria sociolingüística de les llengües simpàtiques és anticientífica, perquè mirem les llengües més parlants del món. L'anglès, el xinès mandarí, el castellà, el francès, la seva expansió ha estat a través de la seva simpatia o a través del manu militar i el poder econòmic, militar i judicial, no? És a dir, jo crec que aquesta teoria ja la podem rebutjar per directament anticientífica i riure'ns a la cara de qui ho digui, perquè no hi ha altra manera. I per tant, tot això que diem, aquesta alliberació personal i col·lectiva, doncs la trobarem aquí. Jo crec que els oients notaran que aquest debat posat en unes altres coordenades és molt diferent que el que té TV3, per exemple, que parla de si el català és pagès, és burgès, és racista, el podem imposar o no, aquest tipus de coses que són portar el debat a un nivell com predebat. Nosaltres agafem els debats i els posem a un altre lloc, al centre nacional. Les esquerres i les dretes nacionals han de debatre així, no aquesta cosa de si el català és burgès o pagès, no. Hem de debatre què fem amb el català per tornar-lo a fer hegemònic a Catalunya. I sempre amb una mirada positiva. Sí. Vull dir, oblidem-nos una mica positiva, transversal, amb profunditat històrica, que és una de les coses que tenen tots els números de la revista, que és intentar reconnectar amb el país d'abans de la guerra. El Lluís Duran escriu sobre l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, que és força coneguda. Jo parlo de Nostra Parla, que no ho és tant, i són dues organitzacions que poden servir com a inspiració a tota aquella persona que vulgui organitzar-se i crear associacions per defensar el català en l'actualitat. Veure que es ve d'una tradició, doncs jo crec que això dona energia i enforteix. I volia afegir una cosa, que és que és optimisme, cert, no és victimisme, però també és realisme, és a dir, aquí no hem vingut a enganyar ningú, en el sentit que parlem, per exemple, de demografia, cosa important.
cosa curiosa que fins ara no s'hagués parlat mai de demografia quan es parlés de llengua, quan és un dels principals factors determinants. Evidentment no l'únic, no? Se'n parlen de tots. I de que hi ha aspectes sociolingüístics que no són bons, d'acord? I malgrat això, és dir, no ens n'anem al pedregar, sinó que sabent les habilitats, sabent les fortaleses, podem fer un munt de coses per fer que aquestes habilitats no ho siguin tant i aquestes fortaleses pesin més. Per tant, diguem-ne, també és un llibre que, malgrat la mirada optimista, no deixa de ser realista i parla als catalans com a adults. Perquè en aquest país ja portem masses anys on s'ha pensat que els catalans se'ls ha de tractar com a infantils, no? De manera infantilitzada. I com que la manca de responsabilitats et fa irresponsable, i nosaltres no tenim un estat, ens hem convertit en gent irresponsable i se'ns ha, diguem-ne, propiciat aquesta infantilització. Nosaltres venim també a revertir això, a dir, aquesta és la realitat i per moments més difícils, com ja casos històrics hem passat, escrivia sobre totes aquestes associacions quan el català directament ningú sabia llegir en català, no hi havia ni gramàtica estandarditzada. Per tant, és un cas diferent, però com a nació ens en podem sortir. Has parlat de demografia, és un dels aspectes que influeix en el retrocés, diguem-ne, de la llengua i també segurament el model turístic, el model econòmic que facilita el turisme. No sé si exactament seria així. Sí, tot això està relacionat. De fet, en parlarem en un número sobre demografia. Hi haurà un número sobre demografia. Al setembre del 2026 sortirà un número sobre demografia en què abordarem també la demografia des d'una perspectiva àmplia. Aquí també toquem... Arribem a parlar d'economia, ara no recordo. Aquí, en concret. Bé, aquí parlem, al final hi ha com una mena de... Jo ho dic, a l'editorial sí que en parlo, però no... Sí que en parlem, no directament perquè no volíem tampoc solapar altres números, però sí que parlem, per exemple, del tema dels incentius lingüístics, perquè quan es parla de demografia es parla de números a l'engròs i no dels fluxos. A Catalunya, des de la Covid, o sigui, ja portem ara 5 anys, que cada any ens arriben 300.000 persones i se'n van 150.000. Si només mirem aquest diferencial, que igualment és enorme, vol dir cada any augmentem una Lleida, com si diguéssim, cada any augmentem una Lleida, però és que no arriba una Lleida, arriba un Hospitalet. És a dir, podríem construir cada any la segona ciutat de Catalunya gent acaba d'arribar. Clar, això a nivell lingüístic, tot i que a nivell demogràfic, diguem-ne, només importa la diferència, a nivell lingüístic importa la gent nova que ve, perquè és la gent que ha d'aprendre català. D'acord? No és ensenyar el saldo, és ensenyar aquesta nova gent. Deia ara mateix que el 10% de la població de Catalunya ha arribat als últims 4 anys. Això és un repte lingüístic enorme. Per tant, no és només aquest creixement exponencial que no té parangó a Europa, perquè és així, sinó més en aquest sistema de rotació de gent que fa que la gent no pugui arrelar. Llavors, evidentment, això afecta. Perquè si algú creu que d'aquí 4 anys s'ha d'anar, pel que sigui, per què aprendrà català? Llavors, no és només que tenim una immigració de gran quantitat, sinó de gran rotació. I això a nivell molta mobilitat de gent. Molta mobilitat. I això a nivell d'arrelament, i per tant la llengua, perquè al final la llengua és el que arrela principalment, és un desastre. I cal parlar-ne, evidentment. I això és el model econòmic i el turisme té molt a veure en això. Tal com dèieu, doncs, la llengua influeix o és un punt central en molts altres aspectes. Dic que també és un punt central en l'economia, en la política, això no és molt agosarat, dir això? Alguna gent diria, que té a veure la llengua amb l'economia, no? Precisament. Jo soc doctor en economia especialitzat en llengua. Per tant, la meva tesi doctoral és de la relació entre economia i llengua. Molt bé. Cosa que, diguem-ne, és com pilot al peu. Hi ha un petit sector de l'economia que estudia la relació entre economia i llengua. Hi ha molta més relació del que ens pensem, sigui a nivell laboral, és a dir, una llengua implica poder accedir a certs llocs de treball o no, o sigui a nivell de consumidor. La llengua en certs productes, especialment els culturals, és una variable més qualitativa. Per tant, també importa. Per tant, la relació entre economia i llengua és bidireccional i és molt més present del que ens pensem. Per tant, tant l'economia pot afectar la llengua com la llengua pot afectar l'economia. Importantíssim, doncs. Importantíssim. Saltem de número, o sigui, hem parlat del primer número, la llengua en joc, però ja n'ha sortit un segon, que és la pervivència del franquisme. És també un tema interessantíssim per moltíssima gent. També està íntimament relacionat amb la llengua. Evidentment. Crec que és Vox Populi, hi ha molta gent que
que diu que el franquisme no va acabar amb la mort de Franco, que hi ha algunes estructures com la judicatura o l'exèrcit que encara són, o en origen van ser franquistes i han seguit una inèrcia o han continuat sent d'una determinada manera, però també hi ha tot un seguit de pors i d'actituds que tenim els catalans molt endins que venen de la dictadura. Com a adaptació a un entorn hostil, el que va fer el franquisme va ser fer una mena d'enginyeria demogràfica, va agafar les nostres elits, les va fer fora del país, a l'exili, un exili que quantitativament és potser un 2,5% de la població, però que qualitativament és importantíssim, perquè són arquitectes, periodistes, tot el que ens puguem imaginar, i de talla mundial. O sigui, no estem parlant de gent qualsevol. És un nivell intel·lectual i cultural altíssim. I tota aquesta elit se'n va anar fora. Els catalans, a més, van patir una repressió brutal, no només de les persones que pensaven políticament d'una manera, sinó també les institucions culturals catalanes, fossin conservadores o progressistes, per catalanes van ser bandejades, i adaptar-se a viure d'aquesta manera en què passes d'aspirar a ser una cultura i una llengua de normalitat europea a que et diguin que ets una regió o una província de Castella o d'Espanya i que la teva llengua és un dialecte, doncs adaptar-se a viure amb aquests nous plantejaments que trenquen amb com vivia la identitat la immensa majoria dels catalans, lluitessin al bàndol que lluitessin, tot això deixa unes marques a la psicologia que no se'n van si no les treballes. I és una mica la idea que és molt avançada, que estan estudiant a Ucraïna, a les repúbliques bàltiques amb la russificació, amb la Unió Soviètica. És tot el que queda dins, tot el trauma històric i com els catalans, certes actituds, ja dic, certes pors, certes angoixes, certa melancolia, venen encara de la dictadura, fins i tot en gent que no va viure ni la guerra ni la dictadura, fins a la tercera o la quarta generació ho porten a dins. I al número sobre franquisme han participat alguns psicòlegs especialistes en això i és també el número, una de les línies és començar a parlar d'això que és molt important. De fet, no sé si és en l'editorial teva o en algun dels articles, doncs considereu que la derrota del 39 és comparable, salvant els contextos, amb la del 1714. Sí, és a l'editorial, jo defenso que... És a l'editorial. Sí, no sóc el primer ni l'únic a dir-ho, de fet, el 1714 també hi ha un exili important. Un exili molt important. Hi ha una repressió també. Una destrucció de les institucions, un bandejament de la identitat. O sigui, els catalans, una mica el resum és vivien d'una manera i són obligats a viure d'una altra, completament diferent, amb tot el que comporta això. Llavors, sovint es pensa que com vam recuperar, hi va haver una resistència al franquisme que fins a cert punt va funcionar i no vam poder eliminar del tot el català ni la nostra identitat diferenciada i vam recuperar unes institucions autonòmiques, és com si ja haguéssim refet el camí. Ho hem superat, no? I no és veritat. Hi ha moltes coses que es van perdre entre el 36 i el 39 que encara no hem recuperat. I una mica és posar-les sobre la taula amb diversos historiadors, alguns dels principals experts. Un que m'ha agradat molt com ha sortit és el Josep Maria Soler Sabater, que és un dels màxims especialistes en la repressió franquista. Doncs el vaig trucar i li vaig preguntar, escolta, el tema de la repressió i dels morts a la immediata postguerra està molt estudiat, és un dels aspectes més estudiats de la historiografia catalana. Però això és més quantitatiu, però i l'aspecte qualitatiu, com s'historiografia un buit? Com explicar tota aquesta gent que va marxar a l'exili, el buit que va deixar, i com impacta aquest buit la política, la cultura, tot posteriors. I em va dir, no s'ha estudiat això. I doncs, aquest número de la pervivència del franquisme és això en molts temes i en unes quantes línies de recerca. Parlar d'aquestes coses. Jo crec que interpel·len el català de l'actualitat que es troba en una crisi, veure què ha passat en el passat, valgui la redundància. Podem dir que moltes de les coses que estan encara passant provenen d'aquella destrucció, diguem-ne, d'una mena d'ecosistema cultural, polític, lingüístic també. Podem dir que molta cosa l'arrosseguem. Sí, sens dubte. El que està clar és que no s'ha recuperat mai la Catalunya de preguerra. Per tant, diguem-ne, les seqüeles, si haguéssim hagut de superar el franquisme, hauria implicat tornar abans del franquisme en el sentit de situació nacional.
I el cas és que no és així. Hi ha 1.000 indicadors. La pervivència del franquisme no és només una perspectiva institucional. Ara no parlo com a coordinador d'aquest número, que no l'he coordinat, sinó com a lector i també com a patró de la revista de Catalunya. Per tant, la pervivència del franquisme va molt més enllà d'un tema institucional, que sempre se n'ha parlat, no? De la judicatura, l'exèrcit, etc. Va molt més enllà. Al final hi ha un fil conductor entre tots aquests números, no? Perquè aquí a la llengua parlem de dades, de tema institucional, i parlem de la ferida interior del català, no? Que prové també del franquisme. El canvi demogràfic. I llavors després el canvi demogràfic, que serà un altre número. Per tant, hi ha un fil conductor entre tots aquests números, no són, diguem-ne, monogràfics bolets, aïllats. Per tant, tot i que, evidentment, si voleu només comprar-ne un, podeu fer, vull dir, és comprensiu en si mateix, però jo recomano en aquest sentit ser subscriptor. Va molt lligat. Subscriptor perquè va lligat i perquè surt molt més a compte, també. A nivell econòmic surt molt més a compte ser subscriptor. I llavors vas entenent una mica tot. I al final és el que deia el Frederic, el mateix que el tema de la llengua, el mateix amb el franquisme. És a dir, són debats que s'han tingut, però nosaltres els situem, els resituem. Llavors el posem on creiem que ha d'estar. No? És a dir, en el tema de la llengua no hem de parlar si el català és de burgès, això no té cap mena de sentit. No? Hem de parlar de com recuperar l'hegemonia del català. Llavors, amb el franquisme fem el mateix. Amb la demografia farem el mateix. Llavors, la idea és, la revista de Catalunya en aquesta nova etapa, i Frederic, tu que ets el director, em corregeixes si m'equivoco, és no només enfortir el debat, sinó situar-lo, també, situar-lo. Recentrar-lo, o sigui, que sigui nacionalment centrat. Independentment de si ets d'esquerres o de dretes, no pots estar debatent si el català és burgès o és pagès. O sigui, així no. S'ha d'agafar i s'ha de posar, en cas que aquest debat s'estigui tenint, que en el cas del català és força obvi que se n'està parlant perquè tothom n'és conscient. El tema del franquisme potser és més entre els historiadors o la gent més gran i als joves no els importa tant. El tema de la demografia els últims anys ha esclatat, doncs també el centrarem nacionalment, però hi ha un tema que no es té, que no es debat, que és la defensa, la política de defensa i el debat sobre un exèrcit català. I això crec, amb el número que traurem al juny, després del següent, que és sobre independentisme, allà també obrirem debat. No només el centrarem, sinó hi haurà alguns temes que volem posar sobre la taula. Aquest és un tema controvertit, també. Sí. Tu has parlat, sé que has fet... A mi m'agraden els temes controvertits. Ja. N'anirem parlant. És imprescindible, doncs, revisar el passat, diguem-ne, aquest passat franquista per intentar revitalitzar el país. I per entendre'ns a nosaltres mateixos. Per entendre'ns. Sobretot per entendre'ns, realment. I abans has dit que, diguem-ne, els joves no estan tant per això. Vull dir, no, això els sembla història, no? Sí, potser perquè... Passat, però precisament haurien de ser, vosaltres sou joves, haurien de ser els més interessats. O per part nostra, per la gent més gran, ens interessaria molt que els joves, diguem-ne, llegissin això. Jo crec que això ho ha d'explicar gent de la nostra generació. Jo no he arribat al franquisme de la mateixa manera que van arribar-hi els historiadors que apareixen... Per ells és història viscuda. És intentar, per molts historiadors que s'han especialitzat en el franquisme, és entendre el règim en el que van néixer i els orígens d'aquest règim i potser tenen antecedents familiars, algun mort o algun assassinat. És una cosa més així. Per mi té una funció introspectiva, d'entendre per què em fa por unes certes coses o tinc uns pensaments o unes sensacions que no em pertanyen exactament a mi i em canvio el castellà quan em parlen en castellà i entendre d'on ve aquestes dinàmiques i aquestes lògiques. En quin moment se m'ha ensenyat a mi que jo m'havia d'adreçar a la gent en castellà per educació, per no buscar problemes, o sigui, quins problemes dona el català, en quin moment ha donat... Segurament no t'ho ha ensenyat ningú. Una de les coses que explicarà millor el Bernat que jo és que les llengües, a banda dels sons i dels significats, també t'expliquen, quan les aprens, et transmeten unes condicions d'ús, d'alguna manera, com en diries? Perquè les aprens en uns usos determinats, evidentment, i llavors emulem, és molt important la funció dels pares en aquest sentit. Tu no li pots dir al teu fill, no canviïs de llengua, si després et veu a tu canviant de llengua, per exemple, no? És a dir, això està clar. Llegeix molt, fill, exacte. I el pare... I el pare està amb la tablet. No fumis i... Exacte, no fumis i estàs amb la pipa, no? Evidentment, això té molt sentit, i jo pensava en un llibre que parla sobre la bilingüització de Catalunya, i lliga molt també els dos temes, no? Perquè aquesta bilingüització, que en realitat és una castellanització,
perquè també deia a la presentació del llibre que a Catalunya vivim en el país dels eufemismes, on a la catalanització li hem dit normalització, perquè era una manera, diguem-ne, més suau, menys violenta, de dir, no, a veure, els centres de normalització lingüística són de catalanització lingüística, no ensenyen normalitat, ensenyen català, no? I l'altra cara de la moneda és que la bilingüització o el bilingüisme és en realitat castellanització. Quan algú et parla de bilingüisme i tenim el precedent de Ciutadans, no? Ells no et parlaven de bilingüisme, en realitat et parlaven de castellanització. Per tant, diguem-ne, també va ser hora potser de deixar aquesta colla d'eufemismes que el que pretenen és amagar el conflicte nacional i dir, escolta, destapem-lo, d'acord? Destapem-lo perquè siguem més genuïns, més lliures i puguem parlar com a adults, no? Que va comentar abans, i per tant, sí, és això. I sobre aquest procés de bilingüització, és a dir, castellanització forçosa dels catalans, va ser a través del franquisme. És a dir, als anys 30, gran part de la població catalana era monolingüe en català. I això és una cosa que per gent nascuda als anys 90 com nosaltres, si no ens ho expliquen, ens podem creure la ideologia bilingüista. Ens podem creure que aquí al segle XVII es parlava castellà quan és mentida. Aquí es parlava castellà des de fa 3 segles. Perquè És de tapuerca. ens volen tergiversar la història, no? I llavors, saber tot això i saber que un procés de bilingüització, és a dir, castellanització, és revertible seguint la mateixa escala, és a dir, evidentment no és de la nit al dia, no? Però, igual que els països bàltics s'han desrussificat, igual que el Kazakhstan s'ha desrussificat, igual que tants països han recuperat les seves llengües d'origen, i els que no ho han fet tenen una ferida colonial, que abans comentaves, doncs Catalunya s'ha de poder parlar d'això perquè és possible. I, de fet, parlar també de temes que poden resultar controvertits i difícils i complicats, com és el tema de la demografia i el tema de la immigració. Vull dir, fins ara se'n comença a parlar una mica, però fins ara, quan volies tocar un tema d'immigració així, immediatament sortia l'anatema de que eres racista o eres d'extrema dreta, simplement per voler-ne debatre, per voler-ne parlar. Hi ha hagut un silenci de ferro amb el tema de la immigració, per exemple, durant molts anys. I aquest debat l'hauríem d'haver tingut no a la dècada del 2010, quan estàvem fent el procés, ja a la dècada de 1960, perquè la immigració que estava arribant ja no s'estava assimilant. La d'abans la vam assimilar, però ara sí hi ha bosses de població o municipis on el català és la llengua habitual del 10 o del 5% de la població, doncs no és perquè la població d'aquells municipis hagi deixat de parlar el català, és perquè va arribar un nivell d'immigració inassumible. I s'hauria d'haver debatut en aquell moment, no es va poder debatre perquè, òbviament, el franquisme ja li interessava. Era gairebé impossible. Exacte. No és casualitat que ara es revisqui en certs aspectes Cruells o Pedrolo, que van ser amagats en aquests aspectes quan volien parlar d'això i, en canvi, què es va fer? Agafar candel, no? La idea era aquesta, és a dir, el debat hi havia gent que en volia parlar, però hi havia tot un sistema que... I ara volen tornar a fer... Ara ja no, però han intentat tornar a fer el mateix, impedir parlar del tema. I quan s'ha hagut de parlar perquè no queda més remei, agafen el candel, el treuen de la tomba i el passegen en una processó com si el que digués aquella persona sense el seu context es pogués aplicar ara en l'actualitat. O sigui, jo crec que Cruells està bé recuperar-lo, també entendre que escriu en el seu context i no dir Cruells explica l'onada migratòria del segle XXI. Ni sabia què passaria. I fixa't que, fent també una mica més promoció d'aquest llibre, i concretament del meu article, Palestra, la nostra impugnació al silenci imposat, no? Perquè no hi ha altra manera de definir-ho sobre aquests temes que hem parlat, el meu article analitza amb dades del Centre d'Estudis d'Opinió, per tant, agafo dades, una cosa que no s'ha fet mai, però es podia fer, perquè hi havia dades però no s'havia fet mai, era mirar què votaven els catalanoparlants i què votaven els castellanoparlants des del 2003 fins a les últimes al Parlament. Perquè si el mite d'un sol poble fos real, la llengua no hauria de ser un factor diferenciador a nivell de patró de vot. Ho és. I, com podeu veure a l'article, podeu veure a cada elecció del Parlament de Catalunya, des del 2003, quin ha estat el patró de vot d'uns i d'altres. I llavors, a partir d'aquí, ostres, hem viscut a Matrix, no? Perquè ens havien dit que això no era així. I resulta que, amb les dades que teníem, que ja s'haurien pogut analitzar fa 20 anys, resulta que no era així, no? I llavors, vaja, nosaltres també anem a dir la veritat, una mica, en certa manera. És a dir, no diem res, en realitat, que els catalans no sàpiguen al seu interior, sinó que ho posem per escrit i ho aflorem
des de la racionalitat, no des de les estridències. Has parlat del 1960 i això ens porta al seixantisme. Un dels temes. El seixantisme, que va ser molt important, no? En la seva època, evidentment, va ser molt important, però la que potser ara ens hem acostumat massa al seixantisme, no? Sí, o sigui, a alguna gent li sonarà com... No haurà sentit mai què és això del seixantisme. No, segurament no. És bàsicament el nom amb el que la Marta Vallverdú ha batejat en un llibre del 2022, la cultura aquesta que sorgeix com un renaixement, aquesta cultura catalana dels anys 60 del segle XX, contra el franquisme, tota aquesta cultura li diu seixantisme. I jo crec, almenys he posat aquesta idea en circulació, que als anys 60 tota aquesta cultura s'ha estirat com un xiclet i encara estem vivint dels mateixos eslògans, els mateixos paràmetres, les mateixes idees. En gran part no hem trencat amb aquesta cultura i aquesta cultura estava bé, i no la critico, per resistir al franquisme i per fer reneixer el país enmig d'una dictadura totalitària, però crec, i per després aconseguir institucions autonòmiques i una certa normalització que fins a cert punt es va aconseguir, tot això a partir d'un cert moment esdevé un llast i s'ha de replantejar. Tu no pots estar dient que el teu enemic és malvat, Espanya és feixista i és malvada. Simplement fan el que han de fer, són espanyols. Hi ha tot un seguit de coses que encara marca la nostra manera de veure el món, que venen dels anys 60 i que haurien de ser superades. És una mica aquesta idea del seixantisme. El victimisme. Sí. La Marta Vallverdú, jo dic que sí, però la Marta Vallverdú, que és l'experta, el número diu que això no ve del seixantisme. Així jo ho dic. De fet, en aquesta idea també seixantista, a mi hi ha una frase que moltes vegades s'utilitza des de l'independentisme per criticar els espanyols, que és allò de el més semblant a un espanyol de dretes és un espanyol d'esquerres. Això es diu encara. I això es diu de manera negativa. Jo penso, coi, tant de bo el més semblant a un català de dretes fos un català d'esquerres. I no fessin fronts unitaris, que és el que proposa, per exemple, ara Rufián, no? I quan els bascos d'esquerres ja li han dit que no. D'acord? Que ells, en tot cas, pacten amb el PNV. En tot cas, volen intentar pactar amb el PNV, no? Llavors, dic, ostres, girem la truita. Aquesta frase no parla malament als espanyols, parla bé d'ells. D'acord? Per què ens pensem que parla malament, no? Llavors, totes aquestes coses, no?, les tornem a replantejar. Vaja, és una mica el nostre esperit. Aniria molt bé que el més similar a un català d'esquerres fos un català de dreta. Efectivament. I és veritat, és així, però de vegades els partits sembla que no... Sí. Cal una nova renaixença nacional? Jo crec que ja està començant. Ja està començant. Sí, o sigui, tota aquesta consciència de la quantitat de buits i del que estàvem dient, de totes aquestes veritats que han estat ocultes durant molts anys i que els ha tapat l'autonomia, el fet que estigui caient a trossos l'escenari, i no em refereixo a Rodalies... No només. No només. Tot això i la resposta de la gent i les denúncies per discriminacions lingüístiques, això ha passat sempre. Tristament, no és una cosa recent, però ara estem responent. Doncs, al veure com està el país, totes aquestes... que els partits ni les institucions serveixin per adreçar, per abordar els problemes dels catalans. Tot això ens empenyarà una altra vegada. El Batista i Roca deia, l'intel·lectual independentista, que n'havíem tingut 4 de renaixences. Això empenyarà el país a una renaixença, a replantejar-se. Un renaixement és, al final, no et serveix una cosa, una manera de veure el món, unes institucions, unes persones, perquè d'alguna manera estan mortes, n'has de crear unes altres i això fa renéixer el país. Nova gent, noves idees, noves organitzacions, això ja està començant a passar. Esperem que sigui així. Jo n'estic convençut. Moltes gràcies, en Frederic Porta i en Bernat Mallent. Recordeu, Revista de Catalunya, la podeu comprar, però sobretot, com diuen ells, surt més econòmic fer la subscripció, no? Sí. De moment tenim aquests nous volums, que és el de la llengua en joc i la del franquisme, i estem esperant en candeletes aquest de la demografia, no? Independentisme, política de defensa, demografia. Aquests són els propers. Serà interessantíssim. Ja quedeu emplaçats, quan surti, per venir cap aquí. Moltes gràcies de nou i nosaltres ja marxarem com sempre amb la frase de la setmana, i avui hem triat una del físic alemany Albert Einstein, que deia: quan et mors no saps que estàs mort, no et pateixes, però és molt dur pels altres. Diu, passa el mateix quan ets imbècil. Tornem la setmana que ve, que tingueu molt bona feina.